Avui som a la Rovira Roja, al peu de les muntanyes de Font-rubí, on hem vingut a buscar calçots. Frem, què ho fa que aquesta ceba tingui una part més llarga, molt més llarga que les cebes tendres o que les cebes de Figueres? Bueno, doncs la mateixa paraula ho diu, no? Calçot. Es tracta d'anar calçant a mesura que va creixent el ceba. Anem calçant la part blanca, fins que ja té una mesura d'un pam, més o menys, i després ja l'arrenquem. Per tant, és molt important, no?, el tipus de terra, perquè, clar, si es nodreix només de terra... Aquí tenim un bon tipus de terra, té bons minerals, i sempre mantenim la terra ben humida, perquè no perdin el color i la frescor. Fins aquí el treball de camp. Com arriben a les botigues? Què més podem fer amb ells a banda de calçotades? Això ho veurem d'aquí un momentet. Des del punt de vista alimentari, un manat de calçots com aquest només ens aporta beneficis. Primer de tot perquè són antioxidants, són rics en polifenols i en flavonoids, substàncies que serveixen perquè el nostre organisme no s'oxidi. A més, són rics en potassi, el mineral que equilibra naturalment el sodi. Aquest sodi sí que ens fa retindre més líquids i patir hipertensió. Per tant, els calçots són diurètics. D'altra banda, també són antibiòtics i ens ajuden a la salut del nostre sistema respiratori. I per últim, però no més important, també ajuden al sistema circulatori perquè són rics en sulfurs, unes substàncies que provenen del sofre i que tenen tant les liliàcies, la família de les cebes, com les crucíferes, la coliflor, el bròquil, etc, etc. Res més? Doncs sí, encara ens queden moltes coses a dir, però serà coent-los. Sempre m'he fet una pregunta i és si hi ha vida pels calçots més enllà de les calçotades amb salsa de calçots. I és clar que sí. Avui us ensenyarem una bona recepta per poder-la practicar. Fixeu-vos, el que faig primer és tallar els calçots així, amb uns talls que no siguin extremadament grans, però que ens permetin coure'ls a la cassola o a la paella, daurant-los sencerament. Veieu? Així. He començat a daurar ja una llonça llaminera de porc com aquesta per anar-me avançant a la jugada, perquè, òbviament, tarda més temps que els calçots. I ara, directament aquí, que ja té tot el sabor, li poso aquests, veieu? Aquests tallets de calçots que es vagin enrossint, que es vagin daurant poquet a poquet perquè quedin dolços i tendres per dintre. Per les carxofes, primer les fulles de fora, després el tronxo. Mirem realment que sigui fresca aquesta carxofa tallant-lo. Ara, el tronxo, el repelem. I, finalment, li fem tota la fulla de fora fins que la veiem ben blanca. Ara només li llevem els palets de dintre, que són amargants, i ja la podem tallar per posar-la en rossí a la paella. Així, mireu. I quan siguin ben rosses, hi afegim el fonoll i que cogui a poc fins que sigui tendre. Només falta tallar el llom, comprovar que sigui rosa de dintre i el color ens agradi força, i barrejar totes les verdures que ja són cuites. I ara el secret de la salsa. Una cullerada de mostassa que es vagi fonent i un bon raig de vi blanc selecció Ametller 2016. Uns dauets de pernil per donar-li una mica més de sabor en aquesta llonça de porc i ja només ens falta barrejar les verdures i quasi posar-les al plat. Un cop les verdures siguin ben cuites, el vi ben reduït i no faci olor d'alcohol, ja és temps de posar totes les verdures i la carn també al plat. Fixeu-vos, el fonoll, els calçots, la carxofa, aquesta llonça de porc. Per últim, hi posarem, òbviament, aquestes fulletes més tendres que té el fonoll per damunt per donar-li un to refrescant. Així. Veieu com sí que hi ha vida pel calçot més enllà de la calçotada? Doncs també hi ha vida més enllà de la calçotada per la salsa de calçots. Si no, mireu aquestes propostes que també us presentem. Una crema de calçots amb salsa de romesco. Un romesco per beure, què us sembla? I aquí tenim un tataki de tonyina, una tonyina marcada al ferro amb unes pomes, unes carxofes confitades i aquesta salsa de calçots emulsionada amb oli. Proveu-les, feu-les, ja veureu com us agrada.